Les eines que avui tenim, les legislatives... Una espècie de títol. Pautando dentro de lo que es políticas sociales, derecho civil. I a la vegada incluïa propostes concretes que se'ns arribava a una concreció programàtica. Sí, ara. Les eines que avui tenim, les legislatives... Una espècie de títol. Pautando dentro de lo que es políticas sociales, derecho civil. I a la vegada incluïa propostes concretes que se'ns arribava a una concreció programàtica.